i viladecanenques. Que comenci la Festa Major de Viladecans 2024! Normalment comencem la Festa Major amb dues activitats, la inauguració de l'exposició aquí a la Torre del Baró i per altra part també el pregó. No? Una Festa Major que és la primera oportunitat després de l'estiu que la gent de Viladecans surt al carrer amb moltíssimes activitats per tots els públics, amb activitats també ciutadanes, amb activitats de les associacions i les entitats de la ciutat i per tant una festa molt popular. Van començar un grup petit de joves emocionats pel teatre fa 50 anys, el 1974, i que hem pogut transmetre aquesta energia des d'aquell moment fins ara. I per nosaltres poder aquest any, que fem 50 anys, fer el pregó, poder fer aquesta exposició que estem inaugurant ara mateix, és tot un plaer i un honor.